Ara resoldrem un exercici sobre velocitats i períodes orbitals en òrbita circular. Llegim l'enunciat. Diu, un satèl·lit artificial es troba en òrbita circular a una alçada de 1.700 quilòmetres sobre la Terra. 1.700 quilòmetres. Calcula la seva velocitat lineal en aquesta òrbita i el temps que triga a fer una òrbita completa, o sigui, el període orbital. Temps, òrbita completa, és període orbital. I a més ens donen una sèrie de dades addicionals com la massa de la Terra, el radi de la Terra i la constant de la gravitació universal. Doncs bé, el primer que fem és apuntar les dades. Alçada és igual a 1.700 quilòmetres. 1.700 quilòmetres. I ens demanen, doncs, la velocitat i el període orbital. Va molt bé, en aquests casos, doncs, fer-se un dibuixet per veure les coses més clares. Aquí, doncs, jo he dibuixat una rodona, una circunferència que, en aquest cas, representa la Terra, i dibuixaré l'òrbita que ens plantegen. O sigui, tindríem una òrbita circular al voltant de la Terra. Per exemple, així. Molt bé. I el satèl·lit artificial el tenim, doncs, en aquesta òrbita. Molt bé. El radi de la Terra, segons les dades, és 6.370 quilòmetres. Posaré aquí. Això és el radi de la Terra. O sigui, radi de la Terra és igual a 6.370 quilòmetres i l'alçada de l'òrbita ens diuen que són 1.700 quilòmetres. Alçada igual a 1.700 quilòmetres. Doncs bé, jo el que faré per resoldre-ho és aplicar l'expressió de la velocitat lineal en òrbita circular. O sigui, velocitat és igual a gm partit pel radi orbital. Calculem primer de tot aquest radi orbital. Aquest radi orbital seria, doncs, radi orbital és igual a el radi de la Terra més l'alçada de l'òrbita. O sigui, radi de la Terra més alçada de l'òrbita, que és igual a 6.370 quilòmetres més 1.700 quilòmetres. Això em dona igual a 8.070 quilòmetres. Ara ho passo a sistema internacional, o sigui, un quilòmetre són 1.000 metres, quilòmetres, se'm simplifica en quilòmetres, i em queden metres, i això em dona igual a un radi orbital de 8.070.000 metres. Bé, ara substituïm amb aquesta fórmula els valors i tenim que la velocitat lineal és igual a g, que és 6,67 per 10 a la menys 11, multiplicat per la massa de la Terra, que segons les dades és 5,98 per 10 a la 24, i tot això dividit pel radi orbital, que hem vist que era de 8.070.000 metres. Bé, el resultat d'aquesta velocitat és aproximadament 7.030 metres per segon,
Si ara ho passem a quilòmetres per hora, potser perquè ens en farem més idea, velocitat és igual a 7.030 metres partit per segon per 1.000 metres són 1 quilòmetre, 3.600 segons són 1 hora, són 1 hora. Ara simplifiquem, metres se'n van en metres, segons se'n van en segons, queden quilòmetres per hora i això ens dona aproximadament 25.300 quilòmetres per hora. I aquesta és la velocitat lineal que porta el nostre satèl·lit artificial al voltant de la Terra. Marquem el resultat, ja que és el que ens demanen, velocitat, doncs velocitat és igual a 25.300 km per hora o en metres per segon, en sistema internacional, doncs serien 7.030 metres per segon. Doncs bé, calculem ara el període orbital. El període orbital tenim diverses maneres de calcular-lo. Per exemple, el que podem fer és dir que velocitat és igual a espai partit per temps i, per tant, la velocitat serà igual, recordem que la velocitat lineal és constant, és igual a la distància recorreguda en una òrbita, que és 2pi pel radi orbital, òbviament, dividit pel temps que triga a fer una òrbita, que és precisament el període orbital. De manera que, si ara passem el període orbital que està dividint a l'altre costat de la igualtat multiplicant i la velocitat que es troba multiplicant a l'altre costat de la igualtat dividint, tenim que el període orbital és igual a 2pi pel radi orbital partit per la velocitat lineal. I això és igual a 2pi per 8.070.000 metres dividit per 7.030 metres per segon. I això ens dona un període orbital de, posat a la calculadora, 7.200 segons. D'acord? Marquem aquest resultat. Ara, per fer-nos una idea més clara, podem passar aquest període orbital a hores. Període orbital és igual a 7.200 segons per 3.600 segons són 1 hora i això ens dona aproximadament, veiem que segons se'n van amb segons, es simplifiquen segons amb segons, segons amb segons, i això ens dona aproximadament 2 hores, i això vol dir que aquest satèl·lit artificial trigarà 2 hores a donar una òrbita completa al voltant de la Terra. I ja tenim solucionat el problema. Una manera alternativa de trobar el període orbital seria utilitzant la tercera llei de Kepler. Diem, per exemple, que el període orbital al quadrat dividit pel radi orbital al cub és igual a la constant de Kepler, que és 4pi quadrat partit per gm. Aleshores, aquí hauríem de passar el radi al cub a l'altre costat, està dividint, hauríem de passar a l'altre costat de la igualtat al segon membre multiplicant i tindríem, doncs, que el període al quadrat és igual a 4pi quadrat partit per gm pel radi orbital al cub. Si ara fem l'arrel quadrada a cada costat, veiem que aquest quadrat se'n va amb l'arrel quadrada, aquest quadrat se'n va amb l'arrel quadrada,
4pi quadrat pot sortir fora i queden 2pi, i això ens donaria igual a... Veiem que 4pi quadrat pot sortir fora, quedaria 2pi, doncs 2pi per rel quadrada de radi orbital al cub partit per gm. Si substituïm aquí dins, i no m'entretindré a fer-ho, veuríem que realment el període orbital ens dona exactament igual, 7.200 segons, com ja ens havia donat, i que això és igual, com hem vist, a 2 hores. Tant és la manera com ho resolguem, simplement aquesta, en aquest cas, em sembla més llarga, i per tant ho he fet d'una altra manera, però moltes vegades tenim 2 o 3 o més camins per arribar a la mateixa solució. Doncs bé, aquesta és la solució de l'exercici que se'ns ha plantejat.